Aquesta és una pregunta molt recurrent i que està basada en algunes dades puntuals en les quals hi ha dubtes de si la mateixa prova estava ben feta, si les mostres eren suficients, però segurament hi ha algú que s'infecta. Aquí la paraula clau és quina immunitat deixa aquesta malaltia. La resposta és no ho sabem del cert, però tot fa pensar que la majoria de les persones, per no dir pràcticament totes, que pateixen aquesta malaltia tenen immunitat. El que passa és que probablement immunitat de curta durada. 6-12 mesos, sense cap dada, només extrapolant, i suposo que ara començaran a sortir estudis de quin tipus d'anticossos, etc. Per tant, la majoria de les persones no ens hauríem de reinfectar. Que n'hi hagi algun que realment, després de descartar que la prova era de veritat negativa i totes aquestes coses, s'ha tornat a infectar, sempre és possible, però en aquests moments és una excepció o una probabilitat molt baixa.